Set ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Associat, veus unides. Bé, doncs ara passem a Francisca Araujo, que és l'actual coordinadora d'activitats i programadora de l'Associació de Recursos d'Animació Intercultural de Barcelona i també s'encarrega de part del finançament i el control d'aquesta associació. Llavors, primer de tot, agrair-te que estiguis aquí amb nosaltres, Francisca. Bon dia. I bé, volíem començar preguntant-te breument doncs, què és RAI i com sorgeix. Mira, RAI actualment és una cosa, però té ja 30 anys. Doncs t'explicaré una mica d'on venim. Ha començat com una associació dedicada només als intercanvis juvenils, tot el que era a Europa i Llatinoamèrica, Àfrica, etc., però dedicada als intercanvis juvenils. I amb el temps ens hem enfocat en joventut i talent emergent i ara mateix, també per enlloc on estem ubicats, a carrer Carders, que tenim un teatre, que tenim sales d'assaig i tal, ens estem dedicant molt al suport artístic i a tot el que és cultura de base i associativa. Una mica així, en resumen, vale? Sí, perfecte, perquè has sigut breu i explícita. En segon lloc, volíem preguntar-te doncs, pels objectius inicials de l'associació, no? És a dir, si han canviat els objectius inicials en comparació a fins ara, i també com heu introduït, per exemple, lluites com la LGTBI o el feminisme interseccional, si va sorgir de forma orgànica. Vale. Una mica el que t'estava dient és això, amb el temps, per tema de necessitats del barri també sí que hem canviat una mica les activitats, perquè pensa que fa 28 anys, que és quan ha nascut l'associació, no hi havia tants d'aquestes estructures d'intercanvi de suport juvenil. Ara amb el casal de barri, el Palau Alòs i totes aquestes estructures, la necessitat no ha disminuït, però ja hi ha algú que fa aquesta feina, doncs nosaltres ens hem enfocat en el suport artístic i visibilitat cultural, etc. Treballant amb cultura, tot el tema del feminisme i de la sexualitat, de les escolles, perdona, que soc portuguesa i a vegades al català passen coses d'aquestes, vale? Està intrínsec a la cultura, o sigui, no podem fer cultura sense tenir aquesta consciència, no? I després sí que és veritat que ara a RAI ens estem dedicant molt en les dues potes que tenim més, és el feminisme i la interculturalitat que ens dona nom, no? De fet, a nivell de dones, perquè treballem molt amb la salut de les dones, i amb temes de la salut física de les dones, tenim un programa que es diu RAI Dona, que és només dedicat a aquests espais segurs d'informació. Doncs jo crec que amb això ja fem una feina molt potent a nivell del suport al feminisme i de l'activisme. Ens has adelantat perquè volíem parlar del programa Dona Té, que ensenya a dones perquè siguin professionals d'ajuda a dones que han viscut violència masclista. En què consisteix aquesta ajuda? És ajuda fiscal, psicològica? Estem ara treballant molt amb el districte de Ciutat Vella en impulsar això, vale? Començarem ara a l'octubre amb un programa des de la interculturalitat i de la salut de les dones, amb dues associacions del barri, que és BAIT i EICA, doncs estem trobant aquestes necessitats. Com t'ho explico una mica millor? Fem des de tallers oberts de salut física de les dones a xerrades també obertes d'espais, en aquest cas no mixtes perquè és espai segur, d'informació, sexualitat, etc. Doncs més enllà del que és més oficial i dels programes que en parles, sí que fem una feina de parlar entre nosaltres, estem molt connectades amb el barri, doncs això és un tema que està jo crec que en totes les entitats actualment, no? El que has parlat de l'associació,
us trobeu a Ciutat Vella i sou de les poques associacions, bueno, i a Ciutat Vella sou l'única que quedeu. Com és important que hi hagi aquesta cultura i aquest associacionisme als barris de Barcelona en particular? Els barris de Barcelona. En el cas del nostre barri, que està molt identificat amb tot el tema de... està sortint molta gent, és una població molt gran o amb moltes identitats migrants. Què passa? Amb això tens dues problemàtiques. Per un costat, el tema de la joventut, que no troba els espais més enllà d'aquest més assistencialisme social, no? Que no troba els espais de la creativitat, i per altre costat el tema de barri que s'està perdent molt a Barcelona, no? Doncs jo crec que el RAI i estem fent un treball molt gros en aquest sentit de veïnal, de veïns, d'un espai de referència. Més enllà, a més, el nostre espai, al carrer Carders 12, el principal, abans de RAI estava la Germanor Barcelonina, que era com... dèiem un ateneu de barri que en aquest moment tenia molt de contacte amb el barri. Doncs crec que seguim fent aquesta labor d'espai de trobada. És que amb això ja fem molt, no? De portes obertes al barri, d'espai de trobada, d'un associacionisme de fa molts anys que vulguis o no s'està perdent, i moltes vegades creem associacions només per tema de forma jurídica, no? I nosaltres estem més enfocats en l'acció en si, jo crec. Pel que fa als joves, creus que hi ha suficients recursos i teixits associatius per nosaltres i en aquest cas des de barris o encara en falta molt? Encara en falten. Més que tot, no diria de crear més teixit, però de donar més suport al teixit existent, no? Perquè fem una feina molt important i ens trobem en realitats molt precàries al final, amb totes les joves i joves que treballem o que som a l'equip, perquè al final a l'equip en aquestes estructures som molt joves, et trobes que has de trobar una altra feina, doncs no et pots dedicar totalment al que estàs fent, no? Doncs jo crec que el suport sí que encara no és suficient, o sigui, no? Però més que crear més estructures, jo crec que és donar suport a les estructures que ja existeixen. Bé, també volíem preguntar-te com combatiu la gentrificació que està generalitzada a Barcelona i en concret de barris cèntrics com el vostre. És a dir, és difícil que els joves, un cop es volen independitzar, es quedin al barri? Sí. Sí, a més amb tot el... Sí, és un temazo, sí, ens trobem amb això nosaltres mateixos, no? Jo m'he anat d'aquí d'en Raval a Badalona perquè no trobo on viure amb una qualitat de vida mínima, no? Doncs sí, és un problema. Estem fent un esforç en mateix. Jo crec que aquí la xarxa, i crec que vosaltres aquí en aquesta iniciativa també és això, no? La xarxa serà la clau per treballar aquest sentit de pertinença, no? Perquè al final et trobes que arriba molta gent de fora. No dic que no sigui enriqueixedor això, però el fet d'estar fent fora gent que fa molts anys està fent coses al barri, en el nostre barri, en molts barris de Barcelona, jo crec, estem tot el rato començant de nou. No sé si m'explico, no? Aquesta cosa de comunitat, és com que tot el rato estàs començant, no? Arriba algú nou, doncs no es queda, es va, i el treball que has fet has de començar de nou amb un altre... No avancem. Una mica teixir els vincles, vols dir? Sí, no avancem, perquè el sentit de comunitat o de quedar-se a un lloc o de treball conjunt tarda el seu temps. Aquestes coses no és que arribo i ja soc amiga de totes, no? És com, no sé com explicar-ho una mica millor, però crec que el tema de la comunitat s'està perdent per temes de que no ens quedem en un lloc. Se t'ha entès perfectament, no et preocupis. Segons l'Institut d'Estadística Catalana, Ciutat Vella és el segon districte més immigració de Barcelona i la majoria prové del Pakistan, Marroc, Bangladesh, Filipines, entre d'altres. Com introduïu vosaltres aquesta diversitat cultural dins de les vostres activitats culturals o els vostres tallers? Vale.
Ara, a nivell... Pensa que nosaltres treballem molt amb el tema escènic i amb els esdeveniments des de la música, de la dansa i tot el que és cultura escènica o en viu, no? Cultura viva. Estem fent un esforç gran, és difícil a vegades, o sigui, pensa que tota aquesta immigració, a més, per al tema d'idioma, a vegades no arriben a conèixer tots els recursos que tenen. Doncs passa molt per picar portes, per anar per al barri, per conèixer a la gent i fem un esforç, no, tenim una línia molt clara de programació de visibilitzar aquesta música, aquests balls, aquesta identificació cultural tan important quan vas a un altre país, no? I a mi no és tan bèstia, però em passa, no? Si tinc un esdeveniment del meu país, doncs hi ha aquest sentit de pertinença que parlava abans, funciona, no? I les trobades amb gent que està passant el mateix que tu o que et pot donar recursos, que el boca-orella aquí funciona molt bé, doncs com a treball del dia a dia sí que tenim aquesta consciència i estem fent un esforç molt gran per temes de música del món, també a nivell de formacions, no? De tenir formacions no sé, ara tenim balls africans, tenim bomba portorriquenya, tot el tema de l'afrocolombià també tenim. Doncs a la nostra programació sí que és important i estem creant aquests espais. I per últim, vosaltres rebeu finançació per part de l'Ajuntament i per part de la Generalitat també. Us han constatat en algun moment, us ha limitat dependre, tot i que sigui parcialment de diners públics, és a dir, d'haver de fer alguna cosa que potser no haguéssiu fet o haver de complir uns estàndards que... Sí, a veure, RAI té aquesta cosa... Perdó, la mascareta. RAI té aquesta cosa de que sí, tenim una finançació pública i una ajuda gran també a nivell institucional, principalment del districte de Ciutat Vella, també de l'ICUB i de la Generalitat per la part de joventut, per la labor que fem històrica de suport a joventut emergent, talent emergent, joventut en general. És veritat que el tema d'això són tot subvencions, no tenim cap conveni, no? Doncs si sabem una mica del que és el tema de gestió cultural, sabem que això té les seves problemàtiques a nivell de la financiació de les entitats. Sí que és veritat que nosaltres agraïm aquesta ajuda perquè si no, no podríem començar programes com a Raidona, com ara d'interculturalitat, que això ja ho farem en col·laboració amb el districte, etc. Però sí que tenim una pota molt, molt gran d'autofinanciació, de sòcies, com som una associació, doncs de donacions de sòcies i del que és les quotes en general. Sí que això és més de la meitat de la financiació de l'entitat. Doncs moltíssimes gràcies per haver vingut i per haver-nos explicat la vostra associació, el vostre projecte i esperem que us vagi tot molt bé. Gràcies. A vosaltres, ens veiem. 7 ràdios i 20 hores de directe. Ràdio Societat, veus unides.